Bé, doncs seguim amb el programa, amb la conferència de l'Enric Pujol, el retorn del president Josep Tarradellas i el restabliment de la Generalitat. L'Enric Pujol i Casademont va néixer a Figueres, és doctor en Filosofia i Lletres, especialitat d'Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor de la mateixa universitat, adscrit al Departament d'Història Moderna. És autor del Descrèdit de la Història i de Ferran Soldevila i els fonaments de la historiografia catalana contemporània. Llibres que van merèixer l'any 1998 el Premi Enric Prat de la Riba, concedit per l'Institut d'Estudis Catalans. Sobre Ferran Soldevila n'ha editat diversos reculls i ha tingut cura de la publicació dels seus dietaris de l'exili i el retorn. També ha aprofundit en la història cultural i política contemporània amb obres com La Mancomunitat de Catalunya i l'Autonomia i Història de l'Institut d'Estudis Catalans 1907-1942. Ha estat director de la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà del 2004 al 2005, actuació que li valgué la medalla de la Fidelíssima Vila de Perpinyà, i coordinador de l'Àrea d'Història i Pensament Contemporani de la Generalitat de Catalunya del 2005 al 2007. Càrrec que li comportà assumir la responsabilitat del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis i del Centre d'Història Contemporània de Catalunya. És membre de la Junta de Govern del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya i membre numerari de la secció Històrico-Arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Ha escrit el cinquè volum de la biografia de Josep Tarradellas a través dels seus textos, impulsada per l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, i titulat Josep Tarradellas, el retorn del president, juny-desembre de 1977. I està treballant en el sisè volum sobre l'obra de govern del president d'aquesta mateixa biografia. Donem, doncs, la paraula a l'Enric Pujol, que ens parlarà sobre el retorn del president Tarradellas i el restabliment de la Generalitat. Gràcies, Núria. Bé, bona tarda a totes i a tots. El fet que hagi estat aquest el tema del retorn del president i del restabliment de la Generalitat el que es tractés en el volum, en el darrer volum d'aquests documents de l'Arxiu Tarradellas, i la circumstància que, de fet, aquest llibre encara no ha estat presentat oficialment, doncs va motivar que els organitzadors de l'acte em demanessin que en la meva intervenció expliqués un xic la recerca feta en el llibre al mateix temps que havia d'explicar també el fil històric, diguem-ne, doncs, d'aquest any decisiu, que, bueno, mig any decisiu, que va del juny al desembre del 77, que és quan es gestarà tot aquest esdeveniment. Per tant, la meva intervenció tindrà com dues parts. Abans que res, però, sí que vull explicitar la conclusió principal que he tret de la meva recerca i és la que defensaré aquí en la meva intervenció. Considero que el restabliment de la Generalitat de Catalunya i el retorn del president Tarradellas foren l'esdeveniment polític més important de tot el procés de liquidació del franquisme a Catalunya. I com a corol·lari d'aquesta afirmació, defenso que Tarradellas fou la clau d'aquest procés i que, és més, sense ell no hauria estat possible aquest procés. Remarquem que aquest esdeveniment va convertir l'autogovern català en un cas a part dins de la transició política a l'estat espanyol. Madrid va haver d'oficialitzar la Generalitat que el president Tarradellas havia sostingut al llarg de tot l'exili molt abans que l'aprovació de la Constitució espanyola de 1978. En el fons, penso que va ser una mena de reconeixement de facto dels drets històrics catalans, per més que no s'arribessin a reconèixer d'una forma jurídica explícita. Per alguns, aquesta importància de l'esdeveniment pot semblar una obvietat, però malauradament és una d'aquelles obvietats no tan compartides com caldria. Encara avui n'hi ha que van viure en primera línia aquells fets i que mantenen una actitud reticent amb el paper jugat pel president Tarradellas o que fins i tot minimitzen la importància d'allò aconseguit. Penso, però, que com més a fons s'estudiï la seva actuació i el moment històric que ens ocupa, més creixerà la figura de Tarradellas. No tinc cap dubte que ben aviat serà reconegut per la immensa majoria de la ciutadania com un dels grans presidents que ha tingut la Generalitat contemporània. I n'estic tan convençut pel que en podríem dir una raó d'experiència personal pròpia. Jo mateix he estat una persona que he modificat radicalment al llarg dels anys la meva visió d'aquests fets que vaig viure de molt jove. Aleshores tenia 17 anys, militava a la Joventut Comunista, vinculada al PSUC,
i tenia una visió molt crítica envers l'actuació presidencial. Una opinió que ja vaig modificar de manera substantiva quan vaig començar a fer d'historiador i vaig conèixer amb més precisió el personatge i el seu context. I no cal dir que darrerament m'hi he ratificat encara més precisament per haver hagut de fer una investigació aprofundida per tal de redactar l'extens estudi introductori del llibre que us hem dit. Cal, doncs, donar a conèixer públicament i de manera massiva els fets, el context històric de l'època i la figura política del president Tarradellas per tal que sigui reconegut el mèrit que es mereix. En aquest sentit, la celebració institucional del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas i del restabliment de la Generalitat de Catalunya, comissariada per Montserrat Catalán, ha de marcar un abans i un després. I esperem que aquest acte d'avui suposi una contribució substancial en el marc d'aquesta commemoració. Entrant en el llibre, ja en el que ha estat el treball realitzat per fer-lo, trobo que va ser un gran encert haver pogut centrar-se en l'estudi d'un període de temps tan curt, uns mesos, no? Del juny al desembre del 77. I això per un doble motiu. D'una banda, va ser una etapa que podríem dir fundacional i com a tal d'una intensa activitat política, intensíssima. Els que la visqueren en són perfectament conscients, però les generacions posteriors ja no, i això cal que s'expliqui amb minuciositat. D'altra banda, de tot el període 1977-1980, hi ha un volum de documentació ingent. La plegada aquí, en el fons Tarradellas de Poblets, que és el centre documental més ric sobre el tema, és espectacular. Només a títol indicatiu cal dir que de la sèrie 3, que inclou l'etapa 77-80, hi ha 12.452 registres, 36.197 cartes, 10.582 documents, 832 retalls de premsa i 118.589 imatges. Per poder pair tot aquest material per un treball que contemplava tant la síntesi històrica com la selecció i edició d'allò més important, calia més d'un volum i un termini de temps més llarg que no un any de feina. Naturalment, per poder-se orientar enmig d'aquest oceà de material, calia l'ajut d'algú que conegués molt bé la documentació conservada i que fos conscient del valor de gairebé cadascun d'aquests documents i objectes. Fou aquest el paper de la fins fa poc directora de l'Arxiu Tarradellas Montserrat Catalán, que ha estat protagonista d'excepció en la gestació, desenvolupament i maduresa d'aquest important fons arxivístic i que ha estat també la persona encarregada de tenir cura, junt amb Ton Bernils, de l'edició dels documents aplegats en el llibre. Cal tenir present que si l'estudi introductori s'acosta al centenar de pàgines, l'annex documental en fa més de 350. De tots els documents consultats i editats, ens destacaria sobretot dos. Un, la gravació en cinta magnetofònica que el mateix president Tarradellas va registrar pocs dies després de la primera i tumultuosa visita amb Suárez del 27 de juny del 1977. I l'altre document, les seves memòries d'aquells moments, el dietari del 1977. Pel que fa a aquest dietari del 1977, centrat en els esdeveniments que van del 14 de juny al 20 de juliol del 77, cal dir d'entrada que es tracta d'un text que no és de pròpia mà i que s'elaborà a partir de l'any 80, quan Tarradellas ja havia deixat d'exercir el càrrec de president de la Generalitat. En la seva redacció hi va tenir un paper essencial Jaume de Puig, col·laborador presidencial, que comptà amb l'assistència de l'esmentada Montserrat Catalán, d'Isabel Bonet i d'Isabel Estrany pel que fa a la recerca documental. En part, aquest dietari de l'any 77 es va editar al llibre Ja sóc aquí, record d'un retorn, publicat l'any 89 a cura de Xavier Febrers. En aquella ocasió, però, com que es tractava d'una edició per al gran públic, es van eliminar alguns fragments i, sobretot, es va treure tota la documentació que s'hi havia incorporat per fonamentar les afirmacions que s'hi feien. Ara s'ha pogut restituir en la seva totalitat. Constitueix, de fet, una mena de versió oficial d'aquells esdeveniments, molt detallada i ben documentada, que, naturalment, ha de ser llegida pels investigadors amb esperit crític. L'edició completa d'aquest dietari l'hem pogut incorporar cap al final del llibre i ella sola ocupa 125 pàgines. L'altre document que he esmentat abans, la gravació feta pel mateix Tarradellas pocs dies després de la seva visita a Suárez, és força curta. La transcripció ocupa 12 pàgines, però molt interessant per un doble motiu. El primer motiu,
perquè és un testimoni en calent, molt pròxim als fets, i que mostra el desconcert del mateix president Tarradellas per com havien anat les coses. Ell mateix no s'acabava d'explicar ben bé com se'n va sortir de la negociació amb Madrid, que inicialment li semblava que havia estat desastrosa i que havia fracassat. En la gravació queda molt clar que en aquells moments no acabava de veure clar com havia anat tot plegat. I contrasta vivament amb el dietari de l'any 77, redactat, com hem dit, anys després, on tot quadra i tot té la seva explicació. Tarradellas no era prou conscient de la feblesa de Suárez i de la mateixa monarquia espanyola en aquells moments. De fet, d'això no ho era ningú de conscient, ni en aquells moments ni després. Tanmateix, és possible que sí que ell fes una amenaça en aquest sentit per instint, per bon nas polític que tenia. Del tipus, sense Catalunya no hi ha monarquia a Espanya, com després va dir que havia dit. Però en tot cas, no podia valorar amb precisió la feblesa del règim de Madrid, com de fet no ho podia fer ningú aleshores, i com no ho vaig poder fer jo mateix ara, quan vaig redactar el text, perquè quan el volum ja era impremta, fins que el volum no era impremta, no es va fer públic un fragment censurat d'una entrevista que li feu Victoria Prego, el president del govern espanyol Adolfo Suárez. En aquella entrevista, que havia estat emesa per Antena 3 l'any 1995, no s'hi havia incorporat un fragment molt important del que havia dit Suárez. Sembla que va ser dit off the record, però que va quedar gravat. En aquesta part, l'antic cap d'estat, de govern, explicà que el 1977 s'havia encarregat unes enquestes sobre un hipotètic referèndum monarquia-república i que aquestes enquestes, els resultats, eren clarament favorables al règim republicà. La periodista Victoria Prego optà per no parlar-ne fins l'any 2016. El tracte, com s'ha dit en diferents ocasions, de la negociació política va ser Generalitat per monarquia, un corol·lari de la gran condició de tota la transició espanyola que va ser monarquia per democràcia. Una condició que abans del president Tarradellas havien acceptat gairebé tots els partits que van concórrer a les eleccions del 15 de juny de l'any 77. A part d'aquest element de contrast amb reelaboracions posteriors, la gravació té també informacions molt i molt significatives. De fet, cal recordar que en la reunió que van tenir Suárez i Tarradellas només hi eren tots dos i només ha transcendit allò que ens han explicat o un o l'altre. La informació que em va interessar més i que era absolutament desconeguda fins aleshores fou la queixa que Suárez feu a Tarradellas davant de la seva, del president, de la negativa sistemàtica i ferma de reclamar el reconeixement per part de Madrid de la Generalitat de Catalunya i d'ell com el seu president. M'interessà sobretot per la mentalitat que revelava i que explica moltes coses de la relació Catalunya-Espanya, fins i tot del que ha passat després dels anys. Suárez li retreia a Tarradellas que no valorava prou l'esforç que havia fet ell i el seu govern en rebre'l. Deia Suárez, segons Tarradellas, diu, vostè no té present en aquestes discussions un fet que és important, i és que la seva vinguda aquí és el més difícil que hi ha hagut, perquè legalitzar el Partit Comunista era un desig que es pot dir que tota Espanya volia, mentre que legalitzar o parlar amb vostè, Espanya no ho vol. Ho voldrà Catalunya, però la resta d'Espanya no ho vol. I vostè està aquí, i demà vostè ha d'anar a veure el rei. I nosaltres volem aquest problema, buscar-hi solucions. Per tant, vostè és injust en atacar-me. La diferència política profunda entre Catalunya i Espanya, enllà del règim polític i la percepció espanyola de la realitat catalana com a problema, ja era evident aleshores amb tota la seva cruesa. Hi ha molts més elements d'aquella gravació, alguns de coneguts i altres que la persona interessada podrà consultar per si mateixa. A part d'aquestes dues peces destacades, hi ha molts altres documents d'altíssim interès provinents de l'Arxiu Tarradellas. Van considerar pertinent reproduir tota la documentació oficial del moment de decrets, ordres i discursos des dels acords Suárez-Tarradellas o el Reial Decret sobre el retorn de la Generalitat, fins a discursos més emblemàtics del president, com el famós Ja sóc aquí, o el de presa de possessió com a president de la Generalitat restablerta. També, dins del bloc de documents oficials, es van incloure els referents a la Diputació de Barcelona que ell presidí conjuntament amb la presidència de la Generalitat.
Val dir que no tan sols s'han publicat els textos amb el seu redactat final, sinó que també, en certs casos, s'han reproduït esborranys per tal d'evidenciar quines eren les intencions inicials i les concessions que es van haver de fer al final per trobar un acord. També hi ha actes íntegres de reunions transcendentals com la tinguda a Perpinyà el 3 del 10 del 77 entre Tarradellas i els líders polítics per tal de preparar ja el retorn del president. Així mateix, s'han pogut aconseguir i editar algunes de les notes personals que el president feia com a guia de la seva actuació política, com ara la que es registra amb l'encapçalament Generalitat i nom en comunitat del 21 de juliol del 77. Fins i tot hi ha informes confidencials com el que el seu col·laborador Josep Lluís Sureda redactarà el 22 de juliol del 77 sobre l'estratègia seguida per Madrid en la llarga negociació que seguí el primer acord Suárez-Tarradellas per tal de retallar al màxim les atribucions de la que havia de ser la Generalitat restaurada. Un bloc molt notable el constitueixen les cartes conservades del president que s'han pogut publicar. N'hi ha unes quantes amb els líders polítics catalans del moment, Reventós, Pujol, Gutiérrez Díaz, Sentís, Xirinacs, i també amb membres del govern espanyol com el mateix Suárez o Martín Villa. És significativa la carta del dirigent socialista portuguès Mário Soares, aleshores primer ministre lusità, que revela de manera implícita l'interès amb què aleshores era seguit a Portugal el restabliment de l'autogovern català. També s'hi recullen les d'amics i col·laboradors com Jaume Miravitlles, Josep Maria Bricall o Marc Aureli Vila, així com personalitats significatives del moment, Salvador Espriu, Mercè Rodoreda o Josep Pla. Algunes d'aquestes darreres són de contingut polític, com la que li envià l'esmentat Josep Pla, per tal que no formés un govern amb majoria esquerrana, perquè pensava, Pla, que molts catalans es desentendrien de la Generalitat restablerta. A part de la rica documentació de l'Arxiu Tarradellas per la distància temporal transcorreguda, s'ha pogut disposar també d'altres estudis sobre el període realitzats per diferents historiadors, alguns dels quals es troben entre nosaltres i que tot seguit participaran en una taula rodona. Així mateix, es va poder comptar amb nombrosos testimonis escrits i alguns d'orals de personalitats que van viure de prop aquells esdeveniments i que han arribat a redactar memòries, dietaris o articles referits ja sigui parcialment o completament al període. Posem pel cas el d'alguns dels seus col·laboradors, com Manuel Ortínez, Josep Maria Bricall o Josep Lluís Sureda, o dirigents polítics d'aquell moment, des de Reventós, Pujol, Sentís, Soler Tura, Xirinacs. Precisament entre aquests darrers em va sorprendre molt el testimoni de Xirinacs, molt detallat en els fets del moment i obertament favorable a l'actuació de Tarradellas, per més que també molt crític amb el mateix procés de reforma política. Passem ara al fil històric, que procuraré sintetitzar molt, perquè després, en tot cas, a la taula rodona acabarem d'aprofundir diferents aspectes de més detall. El retorn del president Tarradellas i el restabliment de la Generalitat no pot ser analitzat com la resta de governs posteriors conformats ja des d'una normalitat autonòmica. Es tracta d'un moment fundacional, d'institucionalització autonòmica i democràtica. Per això és molt important tenir present el context històric de l'època. Assenyalem quatre característiques especialment importants d'aquell moment. La primera, existia una gran pluralitat política que anava molt més enllà dels líders i dels partits que posteriorment van configurar el sistema autonòmic. No estava establert encara un règim de partits i existia, per tant, un major pluralisme ideològic amb unes opcions polítiques d'espectre més ampli. Tampoc no era clara la representativitat de cada grup. No ho va ser fins a les eleccions espanyoles del 15 de juny del 77 primer i després les del Parlament de Catalunya del 1980, que determinaren uns grups majoritaris i uns altres de minoritaris, molts dels quals van desaparèixer en els anys posteriors. I aquest esquema es complí i continuà al llarg dels anys. Segona, cal tenir molt present la importància cabdal de la mobilització popular d'aquells moments. Una frase de l'escriptora i periodista Isabel Clara Simó, aleshores directora de la combativa revista Canigó, és molt reveladora de la situació d'aleshores, ja que deia que l'any 1976 no hi va haver dia sense manifestació. I cal puntualitzar que sovint aquestes manifestacions eren massives i que es perllongaren fins al 77. Una situació de mobilització ciutadana que no s'ha repetit fins a les mobilitzacions actuals ja entrats en el segle XXI. Tercera,
es produí una mena d'impàs en el nucli de poder, fruit del col·lapse de l'estat franquista i de l'intent d'autoregeneració subsegüent. Del 1976 inclòs fins al 79 es va viure una experiència de llibertat que no s'ha tornat a repetir mai més. Tot semblava possible. Fou un moment de gran il·lusió col·lectiva i de gran efervescència. Quart. Foren uns moments de gran llibertat, com he dit, però també plens de perills i d'amenaces, de pors i de morts. Cal trencar el mite de la transició incruenta. Fou pacífica, certament, perquè no es decidí per la via armada, però hi hagué moltes víctimes. Les baixes es produïren en manifestacions i en atemptats. Existia un terrorisme d'extrema dreta molt potent que va comptar amb la connivència de les mateixes autoritats hereves del franquisme, i un d'extrema esquerra, i no només dreta, que es cobrà també moltes víctimes. Es parlen de xifres que situen entre 600 i 700 els morts, i això en un ambient de constant amenaça militar no superada fins després de l'intent de cop d'estat armada a Tejero del 1981 i del primer triomf electoral del PSOE. El fil històric seguit en el llibre se situa en la imminència de les eleccions espanyoles del 15 de juny del 77, les primeres del postfranquisme, fetes en unes condicions no pas plenament lliures. Cal tenir present que no hi va haver una veritable amnistia política, que alguns partits no van ser legalitzats, com fou el cas d'Esquerra Republicana, i que el partit governamental d'aleshores, la UCD, va fer servir tot l'aparell d'Estat i els mitjans de comunicació a favor seu. Abans d'abordar els resultats i les conseqüències d'aquesta confrontació electoral, cal recordar que a finals del 76, Tarradellas havia rebut la visita del coronel Andrés Casiniello, que va fer un informe per al nou cap del govern espanyol, Adolfo Suárez, que havia estat nomenat el juliol del 76 en substitució de Carlos Arias Navarro. S'havia obert aleshores una via de comunicació directa bilateral entre Tarradellas i Madrid que quedà interrompuda. Suárez es trobà políticament reforçat quan aconseguí fer aprovar la llei de reforma política del 15 de desembre del 76 amb un 80% de vots favorables, malgrat que bona part de l'oposició antifranquista va demanar l'abstenció i reclamava una ruptura democràtica. Imposar així una via de reforma política que fou assumida per la major part de l'oposició. A principis del 77, Jordi Pujol va acceptar integrar-se en la Comissió dels Nou, que aglutinava l'oposició espanyola i que inicià converses amb Adolfo Suárez. S'obria així una via de negociació al marge del president Tarradellas que trencava tota possible relació bilateral entre la Generalitat i el govern de Madrid. Això originà un enfrontament polític entre el president i Jordi Pujol que es perllongà de per vida. Els mesos de febrer i març, Tarradellas constituí l'organisme consultiu de la Generalitat de Catalunya amb el suport d'Esquerra Republicana, els dos partits socialistes, el Congrés i el Regrupament, els grups dits d'Esquerra Revolucionària i figures aleshores de gran prestigi com Lluís Maria Xirinacs, que tenia molta influència pública en organismes unitaris com l'Assemblea de Catalunya. No s'incorporaren ni Convergència Democràtica, ni el SUC, ni la Federació Catalana del PSOE, ni Unió Democràtica. En aquest context de divisió partidista no ha d'estranyar la impossibilitat d'una candidatura unitària i la decisió de Tarradellas de no presentar-se a les eleccions en cap grup. Tampoc no ha de sobtar que no s'aconseguís el retorn de Tarradellas abans de les eleccions legislatives del 15 de juny. Suárez, en aquells moments previs a les eleccions, compartia la visió que considerava Tarradellas com una opció rupturista. En canvi, el president espanyol veia en Jordi Pujol un interlocutor més plausible i segurament el devia veure també com a hipotètic guanyador de les eleccions a Catalunya. Els resultats electorals van oferir més d'una sorpresa i definiren una correlació de forces molt diferent a la que es produïa en el conjunt de l'estat espanyol. La força guanyadora a Catalunya fou la coalició socialistes de Catalunya integrada pel PSC Congrés i el PSOE amb 28,56% dels vots i 15 diputats. Pel que fa a les restants forces, hi hagué una forta polèmica ja que l'ordre canviava de manera notable si es comparava o si es comptava, el percentatge de vots obtinguts o el de diputats escollits. Per diputats, la segona força era el Pacte Democràtic de Catalunya, integrat per Convergència, Partit Socialista Regrupament i l'Esquerra Democràtica de Trias Fargas, que tingué 11 diputats. I la seguia el Partit Governamental Espanyol, la UCD, amb 9 diputats.
El quart lloc era pel PSUC, que obtingué 8 diputats. Els comunistes catalans, per un 18% dels vots, cosa que, en número de vots, els hauria convertit en la segona força. Més allunyades quedaven 3 coalicions més, cadascuna amb un sol diputat, Unió del Centre i la Democràcia Cristiana de Catalunya, liderada per Unió Democràtica, Esquerra Republicana, bueno, Esquerra de Catalunya, que era Esquerra Republicana i el Partit del Treball, i la coalició impulsada, en última posició, per Aliança Popular, que es deia Convivència Catalana. Els resultats electorals del Senat al Principat foren molt favorables a la coalició Entesa dels Catalans, que guanyen totes les circumscripcions. Només sortiren elegits 2 senadors que no eren d'aquest grup, un a Tarragona i el senador independent Xirinacs. Després de les eleccions, el fracàs de la negociació entre els socialistes catalans i Suárez possibilità que es tornés a plantejar el fet de reprendre la negociació bilateral amb Tarradellas. Es concretà una reunió per al dia 27 de juny, de la qual foren informats els dirigents socialistes, significativament Joan Reventós, que era qui presidia l'Assemblea de Parlamentaris Catalans constituïda després de les eleccions, i amb el qual Tarradellas hi tingués sempre una especial bona sintonia. Carles Sentís, dirigent català de la UCD, que coneixia Tarradellas abans de la guerra, i Manuel Ortínez, col·laborador i amic del president, foren dues figures clau en l'organització de la trobada. Segurament, el govern espanyol es pensava que Tarradellas acceptaria el que fos perquè el veien com un cadàver polític. I la sorpresa fou constatar en aquella primera trobada que el president Tarradellas es refermà en la necessitat de reconèixer la Generalitat de Catalunya i la seva presidència. Hem de tenir present que en aquells moments, malgrat que els partits triomfadors del 15 de juny de cara enfora defensaven això mateix, en realitat era una reivindicació que veien impossible de complir. Així, el mateix Jordi Pujol en les seves memòries ho reconegué. Diu Pujol, pensàvem en una mena d'autonomia, reclamàvem l'Estatut, però pel que fa a mi, no anava pas més enllà ni podia imaginar la restauració de la Generalitat i el retorn triomfal del president Tarradellas. La fermesa del president Tarradellas en aquella primera reunió desterotà els plans del govern espanyol. Ja hem dit que Tarradellas mateix pensava que havia fracassat i també hem apuntat les raons de fons que possibilitaren el seu triomf. Aquest sentiment de fracàs es veia reforçat pel fet que li havia estat anul·lada la reunió de l'endemà, el dia 28, que havia de tenir amb el rei d'Espanya. Ara sabem que va ser per la pressió dels militars. Finalment, la trobada amb el monarca es realitzà el dia 29, i aleshores sí que Tarradellas va veure que havia aconseguit el seu propòsit, ja que no era un cap de govern, sinó el cap de l'Estat espanyol que de facto el reconeixia. La nova reunió amb Suárez del dia 1 de juliol obria el pas als acords entre els dos dirigents, coneguts com els acords Suárez-Tarradellas per al restabliment de la Generalitat. La victòria personal que per a Tarradellas suposaven aquests acords fou incontestable. Els partits catalans els acolliren de manera gairebé unànime i el vell líder dels democratacristians espanyols, Gil Robles, li va dir a Tarradellas allò de «La bretxa que ha abierto usted solo puede compararse con la de los alemanes en la línea Maginot. Ha hecho usted el trabajo de un tanque». Malgrat això, Tarradellas va haver de cedir en l'acceptació de l'existència d'altres règims autonòmics a l'estat espanyol, cosa a la qual ell era molt reticent. Aquest primer acord Suárez-Tarradellas, però, tot just obria una via de negociació llarga i complexa. Conscient d'això, Tarradellas se'n tornà a Saint-Martin-le-Beau i va dir que no retornaria a Barcelona si no era en qualitat de president de la Generalitat. Aquesta tongada negociadora, doncs, es feu sobretot a París i només al final per segellar l'acord a Perpinyà. De fet, la decisió de no retornar fou el gran element de pressió que, de cara a Madrid, el president Tarradellas va tenir. La interlocució del govern espanyol va estar en un primer moment en mans de Martín Villa, des de Madrid, per passar després, a finals del mes de juliol, a Salvador Sánchez Terán, que havia estat exgovernador civil de Barcelona. La primera reunió amb Sánchez Terán se celebrarà el 10-11 d'agost, la segona el 26-27 d'agost, la tercera el 20 de setembre. Totes a la capital francesa, finalment ja fora de París, es tornaran a trobar a Perpinyà en la recta final de la negociació els dies 27-29 de setembre, en el marc dels anomenats acords i protocols que s'establiren a la capital del Rosselló. Naturalment, la negociació amb Madrid va ser molt dura, ja que, com va dir Manuel Ortínez, que va participar en les converses com a assessor presidencial, encara no existia la Constitució ni per descomptat l'estat de les autonomies. En principi es podia fer tot,
però segons com no es podia fer res. En la delegació catalana, però, qui despuntà fou Josep Lluís Sureda, figura clau que, segons el mateix Ortínez, va ser el gran negociador del decret del restabliment de la Generalitat. L'actitud de Madrid fou la de reduir al màxim les aspiracions catalanes i, naturalment, mantingué una actitud reticent i de pressió constant que provocava moments especialment delicats. Gràcies al testimoni de Salvador Sánchez Tarán, cap de la delegació espanyola, coneixem el difícil moment que es va viure durant el mes d'agost. En les seves memòries, parlar de la reunió que se celebrà a la Moncloa el 19 d'agost, durant la qual l'aleshores ministre per a les regiones, Manuel Clavero Arévalo, expressó les preocupacions que sobre el tema lligaven a su departamento. Los ataques de la derecha por una supuesta actitud de cesión gubernamental, la inquietud creada en otras regiones por falta de simultaneidad en la negociación, las dificultades administrativas para una comisión paritaria y el procedimiento de transferencia de las diputaciones a la Generalitat. Davant de les queixes, cada cop més insistents, s'imposava la necessitat de prendre una resolució definitiva. En un momento dado y ante el giro del debate, Suárez replanteó la cuestión esencial: acceder a la aprobación de una Generalitat provisional o negarse en redondo y esperar a la Constitución. La posición unánime de los presentes, aunque con actitudes matizadas, fue la de dar vía libre a la Generalitat provisional. Tal vez jurídicamente fuera más correcto esperar al texto constitucional, pero políticamente no debía demorarse el afrontar el hecho catalán. Crec que té un gran interès aquesta distinció entre allò jurídicament establert i allò políticament necessari que ara ha adquirit una nova vigència en les relacions entre Catalunya i Madrid. Tot i prendre una decisió tan important com aquesta, la negociació va haver de passar encara per molts alts i baixos. Un moment especialment delicat fou en les reunions del 26 i 27 d'agost, quan Madrid plantejà un article, el 8è, que atorgava al govern espanyol la clau de la mateixa continuïtat de la Generalitat provisional. Diu l'article: los órganos del gobierno de la Generalitat establecidos por este decreto ley podrán ser disueltos por el gobierno por razones de seguridad del Estado. Per tant, quan volien, podien suspendre. Una clàusula que va haver de ser acceptada tot i l'oposició d'algun dirigent polític com Heribert Barrera. Tampoc no faltaren les tensions en la mateixa part catalana. Això va ser molt llarg, eh? D'entrada, per tal de determinar qui havia d'encapçalar la negociació. Ràpidament, però, va quedar clar el paper capdavanter del president Tarradellas, que rectificà en una ordre presidencial del 4 d'agost del 77 la comissió negociadora que havia escollit l'Assemblea de Parlamentaris uns mesos abans, el 11 de juliol. Integrada per Antoni Gutiérrez Díaz, del SUP, Jordi Pujol, de Convergència, Joan Reventós, del PSCC, i Carles Santís, de Unió de Centre Democràtic, Josep Maria Traginer, del PSOE, i Josep Benet, per l'Entesa dels Catalans. Al marge d'altres qüestions de tipus jurídic i procedimental, la pressió dels partits se centrà sobretot en el tram final de la negociació, per tal d'assegurar la seva participació en el futur govern de la Generalitat, cosa que es resolgué amb el compromís de fer un Consell Executiu d'Unitat. Abans, però, existia un moment de tensió arran de les declaracions que va fer la premsa Josep Benet, aparegudes el 30 d'agost, en què deia que la negociació estava estancada, precisament en un moment en què, com ha recordat Josep Lluís Sureda, els dos negociadors donen per completat l'acord a satisfacció d'ambdues parts. La destitució de Benet com a membre de la comissió negociadora per part del president fou immediata. Tarradellas considerà que Benet no tan sols explicava una situació que volia que no es fes pública, sinó que les seves paraules el qüestionaven obertament com a cap de la negociació. La crisi entre el president i la comissió negociadora es va resoldre per mitjà de reunions d'ell, del president, amb el cap de fila dels partits representats a la Comissió Permanent de l'Assemblea de Parlamentaris, cosa que no tan sols eludia el conflicte amb la comissió negociadora, sinó que també serví per ampliar el ventall polític dels partits representats, ja que eren 9 els líders amb qui aleshores es reuní. Un darrer punt polèmic fou la previsió que en el futur Consell Executiu de la Generalitat hi hauria d'haver també els presidents de les 4 diputacions del Principat. Un extrem que, malgrat que quedà en part registrat en el document final,
es parla de 4 representants i no 4 presidents, no s'arribà a posar mai en la pràctica. El dia 11 de setembre del 77 va tenir lloc a Barcelona la manifestació popular més multitudinària que havia existit en tota la història de Catalunya en favor de l'autogovern. En aquells moments es va donar la xifra mítica del 1 milió de participants. Enllà del nombre precís de manifestants, l'acte va tenir un caire massiu i provocar un gran impacte en l'opinió pública del moment. Però ni la immensa manifestació ni la divulgació d'un acord imminent no tingueren una repercussió immediata a l'hora de fer avançar la negociació. L'acord no arribà fins a la darrera reunió a Perpinyà del dia 28 de setembre entre el president, els dirigents parlamentaris i Sánchez Terán, on quedà definitivament establerta la polèmica constitució del futur Consell Executiu. Hi hauria, segons aquest acord, 5 dirigents dels partits polítics que havien obtingut majoria en les eleccions del 15 de juny, com a consellers sense funcions executives específiques. 7 consellers experts en matèria del seu càrrec que serien designats pel president, d'acord amb els diputats i senadors, i 4 representants, aquests que deien, de les diputacions provincials de Catalunya. El 29 de setembre, el Consell de Ministres aprovà el Reial Decret de restabliment de la Generalitat. L'endemà, el dia 30, un nou Reial Decret establí la creació de les comissions mixtes de traspassos dels serveis de l'Estat i de les Diputacions a la Generalitat. El restabliment formal de la Generalitat es publicà al Butlletí Oficial de l'Estat el 5 d'octubre. Però el nomenament de Tarradellas com a president de la nova Generalitat no es feu efectiu fins al 14 d'octubre. El mateix 30 de setembre es reuní la Comissió Permanent dels Parlamentaris, en la qual, malgrat diferents objeccions, com aquesta d'en Barrera que havíem dit, va imperar la idea que el decret final millorava molt en relació amb les propostes anteriors, sobretot pel que feia a la participació dels parlamentaris en el futur Consell Executiu. Potser qui sintetitzà millor el sentiment general fou Josep Maria Traginer, segons el qual, com ha assenyalat Jaume Sobrequés, s'havia arribat a un pacte polític que potser no agradava a tothom, però que per això tenia la virtut de satisfer el màxim nombre de sectors socials i polítics del país. L'Assemblea de Parlamentaris es reuní el dia 1 d'octubre i votà per unanimitat a favor de l'acord. Entre els parlamentaris existia un sentiment general de satisfacció pel que s'havia assolit, que va créixer amb el temps. Així, Soletura, Jordi Soletura, que aleshores era dirigent del SUC i posteriorment va ser ministre socialista, en les seves memòries feu aquest balanç de tot el cicle negociador. Diu, la mobilització del poble català en favor de l'Estatut i la restauració de la Generalitat amb Josep Tarradellas com a president van ser efectivament dos processos complementaris complicats i fins i tot plens de tensions, però al capdavall exitosos. Després de la ratificació dels parlamentaris s'iniciaren els preparatius del viatge. El punt de partida fou la reunió del president amb els principals líders dels partits celebrada el 3 d'octubre al Castellet de Perpinyà. No fou però fins al 20 d'octubre que el president arribà a Madrid. L'endemà fou rebut per les autoritats governatives de l'Estat espanyol, president del Govern, de les Corts, del Senat, del Tribunal Suprem, el vicepresident tinent general Gutiérrez Mellado, etc., i per diferents ministres. El dia 22 visità el rei d'Espanya i el 23 arribà a Barcelona, on una multitud l'anà a rebre com a president de la Generalitat restaurada. Una multitud que cal dir que va sorprendre els principals partits que no havien fet gaire res per organitzar l'acte i sí per posar pals a les rodes, com han comentat els assessors presidencials. Finalment, el 24 va tenir lloc la presa de posició oficial com a president de la Generalitat amb la presència del president del govern espanyol, Adolfo Suárez. D'aquelles jornades hi ha una viva crònica aquí en l'arxiu Tarradellas feta per Ramon Trias Fargas que reporta alguns dels moments combinats a la rebuda del dia 23. Diu Trias Fargas, anem a la plaça Reina Victòria, al recinte de l'exposició, que des de la plaça d'Espanya fins al Palau Nacional està abarrotat de gent, potser 200.000 persones, aplaudint frenèticament el president, breus discursos de l'alcalde de Barcelona, Socies Humbert i de Tarradellas. Al final, segons sentís, també testimoni dels fets, s'arribà al moment més emocionant. Va ser quan Oriol Martorell va dirigir el cant multitudinari dels segadors. Des de Montjuïc, Tarradellas va anar a la plaça de Sant Jaume i sortir al balcó del Palau de la Generalitat. Moment que motivà aquest comentari
en les memòries de Xirinacs. Diu Xirinacs: arribar el president i tot foren empentes per sortir a la balconada amb ell, per fer-s'hi la foto històrica, espectacle galdós. Els seus majors enemics polítics maldaven per sortir ben al costat seu. El discurs que va fer el president davant la gernació aplegada al palau, a la plaça de Sant Jaume, es feu famós pel seu començament: ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí, i per la repetició continuada del ja sóc aquí. Aquesta expressió va arrelar profundament en la memòria col·lectiva, fins al punt que el nom del president ha estat sempre vinculat amb aquesta salutació. Com es va sentir Tarradellas en aquells moments tan especials? Ell mateix va confessar-ho: la veritat és que vaig retornar amb una gran serenitat. Ningú no creia, ni tan sols els familiars, que tornaria un dia com a president de la Generalitat. Per contra, jo n'estava tan convençut, ho tenia tan paït, que no em va causar una emoció excessiva. L'endemà, el dia 24 d'octubre, va tenir lloc la cerimònia de la seva presa de possessió com a president de la Generalitat al mateix Palau, a les 12, davant del president del govern espanyol, Adolfo Suárez, perquè Tarradellas sempre va defensar que hi havia d'anar a l'acte la primera autoritat, ja fos el rei d'Espanya o el president Suárez. Per bé que Tarradellas també esdevenia president de la Diputació de Barcelona, el jurament es feu en tant que president de la Generalitat, que era el càrrec màxim. Després de la promesa, Tarradellas va rebre de Suárez un bastó de comandament i el collar amb l'escut de la Generalitat que havia usat Macià i Companys, del qual ens hem referit aquest dematí en la intervenció de Joan Escolies. No el van poder obrir, aquest fermall, per un problema de fermall, aleshores, i per això el president, sense penjar-se'l, el mostrà als assistents. Aleshores, pronunciar el seu discurs de presa de possessió, breu i d'alt contingut històric, per tal de demostrar com a constants catalanes la llibertat, la lleialtat i l'esperit de pacte, fent així tot un homenatge al seu amic, l'historiador Jaume Vicenç Vives, del qual també ens hem referit aquest dematí en algunes de les intervencions. Per la seva banda, Suárez feu un parlament més llarg i absolutament vinculat al moment polític que es vivia. A més de diferents ministres del govern espanyol i d'altres autoritats, va tenir molta importància la presència a l'acte del capità general Coloma Gallegos, que no havia volgut anar a rebre Tarradellas el dia abans i havia estat un dels que intentava bloquejar el seu retorn. La seva assistència va ser possible perquè el president mateix el va anar a trobar en el seu despatx a Capitania i el va convèncer perquè l'acompanyés. Destacats intel·lectuals s'afegiren a les mostres de satisfacció pel retorn de Tarradellas i el restabliment de la Generalitat. Moltes foren rebudes abans del seu retorn físic. En destaco dues, que són originàries d'aquí de l'arxiu. La de Mercè Rodoreda, que en una lletra del 29 de setembre ja li deia: després de tants anys de silenci, no em puc estar en aquests moments tan importants per Catalunya de felicitar-vos per l'èxit obtingut de poder tornar a casa portant-nos la Generalitat. I també cal destacar la de Salvador Espriu, en una carta del 19 d'octubre, que tocava molt de peus a terra. Diu: permeteu que us doni la més lleial, sincera i cordial benvinguda i que us desitgi tota mena d'encerts i felicitats, així com forces per suportar els mil maldecaps que us cauran a sobre. Certament, amb la seva arribada no s'acabaren els maldecaps, sinó que en començaren de nous, derivats de la titànica empresa de vestir la nova Generalitat. La meva narració dels fets, però, s'atura aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Enric. Hi ha alguna pregunta? Perquè preguntes en paper? No. Encara tenim 5 minuts. Tens preguntes. Tens pregunta del Josep Huguet. Sí, Josep Huguet. No, més que una pregunta, si es pot fer, és una petita aportació. Sí, sí. Dels que ja tenim una certa edat i vam viure el moment. El 76-77 és un moment clau. Crec, evidentment, la figura del Tarradellas, la seva resistència va ser determinant, però segurament no s'explicaria que al final, diguem-ne, hagués pogut culminar sense la feblesa dels partits que van anar entrant en el joc de la transició pactada.
perquè hem de recordar que a finals del 76 és quan hi ha el referèndum, on sobre el paper es fa una campanya per l'abstenció, hi havia pamfletos que deien no a la monarquia continuista, però alguns partits, els més moderats, ja estaven negociant sota mà amb el Suárez la seva legalització, que ve en cadena, recordem-ho, des de més a la dreta i va passant el PSOE, Convergència no sé quan és, no recordo la data, el PSOE em sembla que és el febrer, i la Setmana Santa es legalitza el suc. No així Esquerra Republicana, els partits marxistes o els independentistes, que arriben a les eleccions del 77 sense legalització. Què vull dir amb això? Que en aquell moment els partits que s'integren a la transició pactada comencen a desmuntar o a sortir del moviment popular, que era massiu. Sense el moviment popular de l'Assemblea de Catalunya, massiu, que culmina, però ja sense assemblea, al setembre del 77, Tarradellas sol no era res. No sé si m'explico. És a dir, els partits en un moment determinat saben que hi ha gent que no segueix aquella tirada enrere, les bases mateix. Per tant, això és un tema. La prova d'això també és que el mateix Tarradellas, quan aquests partits no pensen en ell, perquè tu ho has dit, és a dir, el mateix Partit Socialista negocia amb Suárez, queda només amb les forces que acabaran sent extraparlamentàries. Jo ho recordo perquè veu un moment que només rebia, Sant Martín Lebó rebia Moviment Comunista, Partit Socialista Nacional, Partit Carlí, Partit Català dels Treballadors i tota la gent que va acabar sent extraparlamentària. Si veu un moment en què cap dels partits que van ser majoritàries en les eleccions donava suport al Tarradellas, cap. De paraula potser sí, de facto cap. Perquè es dava el model basc, segurament que era el que hagués guanyat les eleccions, presidia una Generalitat Provisional. Això és el que va passar a Euskadi. Ho dic posant en relleu que la força de les masses, que encara era viva, malgrat el desmuntatge que s'estava fent de l'Assemblea, això pesava, i que els extraparlamentaris, que no van acabar sent res des del punt de vista parlamentari, sí que tenien encara una incidència important en militància en aquells moments. Tota l'extrema esquerra alternativa. Perquè també s'ha de valorar aquestes peces en el puzzle d'aquests mesos decisius que van de finals del 76 fins a les eleccions del 77. Era simplement si això en aquests estudis estava present o no estava present. Sí, per això al principi he volgut fixar aquelles quatre punts en els quals donava importància en això de la mobilització popular i el fet que la força dels partits encara no era clara. Abans del 15 de juny ningú no sabia. En el cas aquest, una cosa que pot xocar és que Esquerra Republicana anés amb el Partit del Treball. Això pot xocar una mica. Esquerra Republicana no havia estat legalitzada i el Partit del Treball es havia caracteritzat justament per fidelitat en Tarradellas fins al punt que li deien el PT, el partit tarradellista. Vull dir que això també val la pena reportar-ho. La intervenció que m'ha precedit m'ha fet recordar d'una cosa. El president Tarradellas, el 75, 76, 77, va rebre tots els grupuscles que li van demanar audiència, absolutament tots, i sobretot els que formaven part de l'Assemblea de Catalunya. I aquests grupuscles, a través de l'Assemblea de Catalunya, els va llançar contra els partits polítics que després, el juny, varen guanyar les eleccions. I el resultat va ser que el 77... es va constituir el Consell Polític de Catalunya, que hi havia totes aquestes forces que no eren els grupuscles, i el Consell Polític de Forces, el Consell de Forces Polítiques de Catalunya es va reunir dues vegades amb en Tarradellas, jo hi vaig a ser-hi, i varen pactar. I aleshores allà es van pactar. I recordo que en aquella, la primera reunió, hi va sortir de part del president una paraula que és a tota la seva correspondència dels últims anys de l'exili. La paraula confusió. El president Tarradellas sempre parlava de les coses confuses i de la confusió que hi havia. La confusió consistia en no acceptar-lo amb ell com a president de la Generalitat. Què és el que va fer el Consell Polític de Forces Polítiques a les dues reunions que es van tenir a París? Gràcies.
L'Enric Pujol ha hagut de sortir un moment, quan torni respon la pregunta. Hi ha alguna pregunta més? He vist algú... No? El Vicenç? A veure... Esperem que torni, que ha sortit un momentet.